Hola golafres, soc l'Albert. S'acosta la castanyada i ja que ens agraden haurem de fer uns quants panellets. L'any passat vam fer els panellets de pinyons. Aquest any farem panellets de codonyat. Amb la massa de massapà i el codonyat per dins, així talladets amb aquesta forma tan bonica i amb una miqueta de sucre glaç per sobre, buah, bestial. I per fer aquests panellets necessitarem 150 grams d'ametlla mòlta, 150 grams de sucre, la ratlladura d'una llimona, una clara d'ou i codonyat. I amb aquests 4 ingredients, excepte el codony, el que farem serà el massapà. I ho farem de la següent manera, és molt fàcil. Posarem primer els ingredients secs, l'ametlla mòlta, el sucre i la pell de la llimona, i ho barrejarem tot, així que quedi ben barrejadet. I en acabat, quan haguem barrejat una mica, i anirem tirant a poc la clara d'ou, i dic a poc per no tirar-li tota, perquè així anirem veient el punt que va quedant i sempre veurem si en necessita més o no. En principi, per les mides que hem posat, n'hi hauríem de tirar tota. Sí, doncs, encara falta. Veus, i ara ho anem aixafant i va agafant aquesta consistència que és la que volem pel nostre massapà. Amb aquesta oloreta d'ametlles, aquesta oloreta de llimona. Buah. I mira! Xulíssim, ja ho tenim. Això ja és massapà. Estic per agafar un tros i menjar-me'l tal qual. I ara el que haurem de fer és embolicar-lo en paper film transparent perquè es vagi integrant una miqueta el sucre a la massa. Si no, el que podeu fer també és treballar-ho directament amb sucre glaç i ja us quedarà bé. Apa, som-hi! Veus, li donarem així una miqueta de forma i l'embolicarem en film transparent i la guardarem així i la ficarem a la nevera aquí mateix. Vale, ja ho hem tret de la nevera i ens ha quedat, bueno, de fet igual que estava, però està com més espessot i ja no fa aquell crunch del sucre, que era el que volíem. Ho agafarem i ho posarem aquí sobre d'aquesta fusta, per exemple, i posaré a sobre un tros de paper de forn perquè no se'ns enganxi tant i ho aplanarem amb les mans o amb un corró, com vulgueu. Ho aplaneu força ho talleixo per la meitat i farem dos rotllos. I aquí quasi que igualem una miqueta aquestes cantonades d'aquí perquè si no després quan fem el xurro ens quedaran unes puntetes molt primetes i les parts centrals es queden més amples. Així ho igualem tot una miqueta. Ho aixafem ben aixafat. Podeu així d'embarcar. I ara que ho tenim més o menys en aquesta forma, tallaré una tira de codony. La tallaré per la meitat. I farem més o menys unes tires així. I els posem aquí al mig, un darrere l'altre, i els enrotllem com si fos sushi. Sushi català. Sushi català i dolç. I ho anem enrotllant d'aquesta manera. Anem fent la junta aquesta que no es vegi. Vale. Us podeu ajudar amb aquesta una miqueta, si voleu, també. Que quedi més rodonet. I ara que tenim el xurro així, tallarem primer la primera punta, perquè queda malament. I ara que ja comencen a quedar d'aquesta manera tan xulos, comencem a fer trossos. Tallem així el biaix i anem fent trossets que quedaran així de guapos. Amb el codony quadradet al mig.
I ara els anirem posant en una placa de forn amb una base de paper de forn perquè no s'enganxin, perquè de seguida els posarem al forn, que tindrem escalfat a uns 220 graus, i els tindrem uns 6 o 7 minuts, perquè de fet no han de coure gaire, l'únic que volem és que es torri la part de sobre. És a dir que també tingueu en compte que en el forn volem calor només per dalt. I després els traiem del forn i hauran quedat així de xulos. I un cop estiguin freds, posarem una miqueta de sucre glaç en un colador i el tirarem per sobre picant així una miqueta. Mira que xulos. Mira que xulos! Apa, doncs ja els tenim. Anem a fer-los una foto. No els poses molt junts, perquè s'agranden una mica. No els poso molt junts perquè s'agranden una mica. Segur que s'inflen molt i arriben a xocar els uns amb els dels costats. I acaben sent... De fet, al final són els porcs aquells de Nadal, així igual de grossos. A veure... Doncs ja està. Aquest és el més maco, aquest també el posarem. Aquest me'l menjaré jo. Doncs vinga, anem cap al forn. Bé, nosaltres no, la safata només. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.